la ciutat. Part del soroll, les presses i la pol·lució. Necessites unes vacances. Diuen que a la muntanya fusta i guitarra. Formiguetes, bam, va, do, re, mi i fa, home. Amics i amigues, aquí estem al Portavella Guitar Camp. No és un festival, és un taller. Són unes vacances a l'estiu durant 5 dies i 4 nits inolvidables. Classes de guitarra, 6 hores cada dia de lliçons, amb entrega de material. Professors que estaran per vosaltres per ensenyar-vos a tocar la guitarra com a forma de repàs. Colom, canta també, home! Tindreu professors que us ensenyaran informàtica musical, producció, on tindreu artistes invitats a fer masterclass, a fer concerts. Tot això, a més, amb el dinar fabulós que hi haurà per tot el món, per tots els alumnes, i moltes més sorpreses. Si esteu interessats, entreu al Portavella Guitar Camp. Tanta ciutat i tanta història, jo me'n vaig al Portavella Guitar Camp, tu! Cinc dies a la Casa Rural Portavella. 6 hores diàries de classes de guitarra amb Mike Zagora. Informàtica i producció musical, llibres i entrega de material didàctic, esmorzar, dinar, berenar, sopar i begudes incloses, sortejos i regals, habitació de luxe a 1.000 metres d'alçada, masterclass diàries i concerts d'artistes convidats, excursions, ioga per a músics, rutes guiades, xerrades sobre música i anàlisi de guitarristes, també apte per a parelles, i moltes més sorpreses. Si el que vols és alguna cosa més que unes vacances i vols conviure durant 5 dies amb altres guitarristes, aquest és el teu lloc. Portavella Guitar Camp, del 25 al 29 de juliol. Informa't a http://mikezagoraguitarcamp.wordpress.com. Ja queda menys pel Guitar Camp, ja queda menys pel Guitar Camp, ja queda menys pel Guitar Camp, ja queda menys pel Guitar Camp!